avui us porto el meu petit comentari sobre El regne de les dones, que és un petit relat d'Anton Txékhov, i la veritat és que és la primera mostra de realisme rus que em llegeixo, i m'ha agradat prou, no pel contingut com a tal, perquè realment no passen tantes coses, sinó per la manera com descriu absolutament tot a l'autor. Aquí el que veiem és la història de la protagonista, que es diu Anna, i estem envoltats de què és un dia en el seu món. És una noia que tenia un origen humil, però que el seu pare va fer fortuna, té una fàbrica i ara ella l'ha heretat. Té un munt de treballadors i es troba en el dualisme de a quin món pertany. Si el de la noblesa i la gent rica o el de la gent més humil. I aquí veiem com ella sent que no encaixa a cap lloc, i potser el més interessant del llibre és veure els canvis que pateix la protagonista en la seva manera de veure les coses o en la seva manera de sentir. Per mi el que he vist és una persona que està totalment perduda, que no sap què fer amb la seva vida i no sap com orientar tot el que vol ella mateixa que sigui el que li queda de vida. A més, és una noia d'uns 30 anys i veiem el debat també entorn a la pressió social que hi havia en aquell moment per tenir fills, per casar-se, i quin punt de vista hi havia en aquell moment a la Rússia de final del segle XIX sobre l'amor i la posició de la dona. Prou interessant, es llegeix res en 2 sentades de vàter, així que ja sabeu.